l'aplicació de la normativa, l'ordenança sobre la gestió de l'horta, el tema d'estancaments de parcel·les amb palets, somiers, plàstics, etc. Òbviament, perquè hi ha conflictes entre veïns, és un niu de rates i d'insalubritat i caldria fer-s'ho mirar. Podien competir, si voleu, amb el ZAL, podien competir a emmagatzemar contenidors marítims, perquè s'està plagant l'horta de contenidors marítims o d'obra. El boom immobiliari ha sigut com un tsunami per a la nostra horta. Bueno, els estancaments n'hi ha, sabeu que ho van comentar en el Consell, no ho hem dit així, crec, o no sé si en una comissió ho vaig comentar. N'hi ha una persona becada de la Diputació que està traient-se, és un agrònom, una xica que està fent un estudi de l'horta per fer un anàlisi de lo que hi ha per a poder després anar a incidir. Una de les coses que té com a consigna és vigilar això, perquè estem totalment en contra també d'aquesta proliferació i anem a intentar solucionar-la, val? Però només cal eixir en direcció a Xirivella, mira si n'hi ha per dreta, esquerra, per dalt, per baix, sí, el secanet, on vulguis.